Doncs molt bon dia, Carles, com estàs? Molt bon dia, Eric. Bé. Escolta, amb aquest vent vols dir que la gent rebrà bé les emissions de Nous Catalans? Home, això suposo que ho sabràs tu. Això de bellugar-se les antenes, potser les zones van amunt i avall... Home, tu ets el responsable de les noves tecnologies, no ho sé. No pateixis, es rep igual de bé. Es rep igual de bé, sí, i per internet tot també, no? Jo mirava ja si caies a la trampa, però veig que no has caigut a la trampa. No, també pot ser que es caigui alguna connexió a internet, no? Alguna infraestructura podria ser. No, bueno, no sé que caigui físicament, però tranquil, que amb el vent arriba tot arreu. Ah, tot arriba, tot arreu. Potser encara més lluny, o no? No té res a veure, igual, tampoc. no té res a veure. Tampoc té res a veure. No, hi ha molts dubtes, hi ha molts dubtes, i avui també en tenim molts de dubtes, que precisament és un programa que feia molt de temps que volíem fer. Bueno, jo sé que a tu t'agrada molt i que tenies molt interès i que em dona allò morbillo saber què passa amb el món de les xarxes, de les llumetes, dels bits, en els temes de seguretat. I per això avui tenim aquí una persona que en sap molt, el senyor Nacho Lamillo. Benvingut, bon dia. Bon dia. Molt bon dia, gràcies d'acompanyar-nos. No, gràcies a vosaltres per la invitació. És un bueno, en Nacho és advocat, és tecnòleg, però no és enginyer, és advocat. El que passa és que té una gran experiència en aquest món. És director general d'Astrea, una empresa que es dedica a aquests temes, CIS, després ja ens explicarà què és tot això, i sobretot és una autoritat en ciberseguretat, i per tant per això avui el tenim aquí, que ens expliqui què és això de la ciberseguretat, tants casos que sentim i tantes coses que anem veient últimament, i que ens expliqui una mica, Nacho, què és això de la ciberseguretat? Bona pregunta, i no és fàcil de respondre, però intentaré fer-ho de forma planera. Per això estàs aquí. Per ciberseguretat avui en dia estem entenent un conjunt de polítiques públiques, és a dir, actuacions dels estats, que busquen protegir la població, les empreses i també els governs de diverses amenaces que es produeixen al ciberespai. Com per exemple, podeu estar llegint a la premsa o sentint a la ràdio o veient a la televisió casos constants d'espionatge, però també casos constants d'assetjament sexual a infants, de pederàstia i, per què no, casos de ciberguerra. Aleshores, el conjunt de polítiques públiques que vetllen per la resiliència i la seguretat, la continuïtat de les xarxes informàtiques que sustenten internet, avui en dia li anomenem ciberseguretat, amb caràcter general. Per tant, és una manera d'adaptar el dret, la justícia, en aquestes noves maneres o aquestes noves eines d'assetjament o d'incomplir lleis que pot representar les noves tecnologies i les telecomunicacions. Sí, d'alguna manera, des d'una perspectiva del dret públic, és a dir, el dret administratiu, no? Que és el que sustenta, per exemple, l'actuació de les policies, als estats, el que estem veient és que, com que internet es va dissenyar sense tenir en compte uns paràmetres de seguretat, és un espai magnífic de llibertat d'expressió, de llibertat d'informació, on tothom pot entrar, però també és un espai que té alguns riscos. I aquests riscos, en principi, s'han d'intentar mitigar d'alguna forma que sigui útil per a la societat, és a dir, que no estiguis assumint un risc que tu no assumiries en el món físic pel fet de que entris a internet. I per tant que quan nosaltres fem servir serveis d'internet o serveis de telecomunicacions, serveis que anomenem de la societat de la informació, doncs no estiguem posant-nos en una situació de perill. El que volem amb aquestes polítiques públiques és que l'administració, igual que ens protegeix al món físic, ens pugui protegir una mica al món d'internet. Però a vegades, Nacho, tot això és molt complicat perquè ara abans he dit unes paraulotes d'aquestes que en el món tecnològic estem molt acostumats a sentir-ho, els que ens dediquem. Per això, CISA, CIS, ciberseguretat, clar, titulacions, preparacions... És a dir, és un món molt tecnòleg o de molta legislació, de molta preparació. Què hi ha aquí darrere? Cal totes aquestes titulacions? Què vol dir aquestes sigles que parlem a vegades? Aquesta també és molt bona pregunta. A veure, en principi, per sustentar la seguretat a la xarxa, el que tu necessites és un col·lectiu de professionals que estiguin preparats per fer-ho, perquè al final, efectivament, és un entorn nou, és un espai molt tecnificat i normalment els ciutadans, tot i que puguem ensenyar-los a autoprotegir-se una mica, necessiten, sobretot a nivell institucional, governs, empreses, algun professional que els ajudi. Aleshores, d'alguna manera, com que no hi ha hagut formació reglada a les universitats, en particular a la Unió Europea, que vetlli per la seguretat informàtica, amb el pas dels anys el sector privat ha anat construint un conjunt de titulacions alternatives. En aquest cas, CISA, per exemple, vol dir auditor certificat en sistemes d'informació, i és una designació, una mena de titulació que dona una associació internacional que es diu ISACA.
Els CISA, en principi, són gent que estan molt preparats, vinguin d'on vinguin, poden ser enginyers, però també poden ser advocats, com en el meu cas, han estat formats específicament per auditar sistemes d'informació i entendre els seus riscos. A més, la mateixa associació, en aquest cas ISACA, doncs, té una altra designació que és TISEM, que bàsicament és per gerents de seguretat de la informació. És a dir, gent que ha estat formada, avaluada amb un examen i amb una experiència mínima acreditada permanentment per posar-se al capdavant d'estructures institucionals de seguretat. És igual que en el món físic tenim especialistes de seguretat, en el món electrònic també tenim especialistes del control, sigui auditoria o sigui seguretat informàtica. I això per què és important? Bé, doncs perquè a mida que els riscos d'internet van en augment, doncs més necessitat tenim de posar gent que ens pugui ajudar a protegir-nos com a empresa o, per què no, que ens ajudi a protegir-nos també des del govern. Un tipus de col·lectiu professional important per això és el d'ISACA, que és on estic jo. Clar, tot això de la ciberseguretat planteja molts dubtes, moltes preocupacions també, no? Avui en dia, i al programa n'hem parlat moltes vegades, tenim tota la informació en un núvol, no? Un núvol, diguem-ne que no és físic, no? Està a la xarxa, tota la nostra informació també privada. Al núvol, no en un núvol. No estem flotant. En el núvol, sí. Doncs, clar, tota la nostra informació privada està allà, però també les empreses tenen informació molt valuosa penjada, no sabem ben bé on, no? Tot això és segur? Bé, com tota la vida, és segur si saps quin servei has de comprar o si saps quin servei has de fer servir. La noció del núvol realment el que planteja són reptes de tipus territorial. És a dir, el principal problema que tenim amb el núvol és que ben bé no sabem quin és el proveïdor que té les nostres dades. No? Quan tu contractes a Google, Google té una sèrie de CPDs, no? de servidors físics ubicats a diverses instal·lacions al món, però també li dona dades teves a tercers proveïdors que subcontracta. Aleshores, a més gran és el núvol, no? I el núvol públic, més països tenen CPDs, no? Centres de procés de dades, que tenen les nostres dades. Aleshores, el problema que realment es planteja amb el núvol és que nosaltres no tenim consciència sobre a qui li estem donant en darrer terme les nostres dades. I això com s'arregla? Doncs establint restriccions, per exemple, contractuals, no? Mirant quin proveïdor t'està oferint quin servei i elegint bé. Per exemple, sempre és més segur elegir un proveïdor europeu que està al territori de la Unió que un proveïdor que està fora del territori de la Unió, perquè al territori de la Unió Europea tenim lleis comunes que ens protegeixen per igual. Per exemple, la legislació de protecció de dades de caràcter personal. Això què vol dir? Que el núvol és més o menys segur? No, que les pràctiques de seguretat que adopta un proveïdor al núvol són millors que les d'un altre proveïdor al núvol. Per exemple, jo negaré haver-ho dit, però tothom sap que a la Xina doncs hi ha un cert negoci d'espionatge industrial. Val? Per tant, si el teu núvol té una ramificació que se'n va cap a la Xina, la probabilitat de que hi hagi un ciberatac contra la teva propietat industrial és lleugerament major que si no estàs a la Xina. Per tant, d'alguna manera el que hem de fer és una mena de riscos, identificar quin tipus d'informació tenim, sigui personal, sigui propietat intel·lectual o propietat industrial, i determinar en quin proveïdor li fem confiança, perquè en el fons ens agrada més parlar de confiança a la xarxa, confiança digital, fins i tot que de seguretat informàtica. Jo em refiaré d'un proveïdor perquè tindrà una sèrie de pràctiques de seguretat que jo avaluaré i, per tant, em refiaré d'ell. Que després hi ha problemes? Bueno, ja ho veurem, sempre n'hi ha de problemes, però al final la confiança que li fem no té per què ser diferent al que li fem al banc. El banc també és una entitat que li deleguem la gestió dels nostres diners i pot funcionar bé. Aleshores, aquí la regulació futura tindrà un paper important a jugar, precisament per determinar a Europa, per exemple, quines regles tindrem de confiança en els serveis del cloud. Ara comentaves, Nacho, la comparativa, que està molt bé, m'ha agradat molt, del núvol, les dades, el banc, els diners. Quan en un banc va una persona, vagi armada o no, i treu uns diners que no són seus, és un lladre. Quan en el núvol va algú remena les dades, és un hacker, que és un defensor de la llibertat, un delinqüent, una barreja dels dos. Opinió lliure. A veure, no fas cap pregunta fàcil. Jo ja m'ho esperava, però vaja. A veure, un hacker inicialment... I jugo perquè tots tenim aquest dubte a vegades. Clar, no, i és raonable. Inicialment, el concepte de hacker tenia més a veure amb semànticament, era més un expert en informàtica, però un expert profund que capaç de toquitejar el sistema i fer-se la seva compilació de Linux, per exemple. Era més això que no ni un pirata ni un justicier. Què és el que passa? Que després el concepte de hacker s'ha anat associant al concepte d'expert que és capaç d'entrar als sistemes dels altres. I posteriorment,
que això és el que deien script kiddies, no? La gent que feia petits guions i eren capaços d'entrar en sistemes de tercers. I això progressivament s'ha anat movent cap al món del pirateig informàtic. Però el concepte de pirata informàtic i el de hacker no són ben bé el mateix. Vull dir, un hacker dolent el podries veure com un pirata informàtic. I els hackers bons, no? Ells el que no volen és que se'ls confongui amb els pirates que fan mal. Està clar. Aleshores, avui en dia hacker té una sèrie de connotacions que no són del tot positives, però realment hauria de ser un terme molt neutre. Un hacker és un expert, un veritable expert profund en informàtica, un usuari molt avançat. Què és el que passa? Que ja ho sabem, no? Cada vegada que hi ha un delicte informàtic ja et diuen és que un hacker ha hackejat el sistema i ha robat milions de dades. I això vol dir que avui en dia els veiem més els hackers com a els dolents de la pel·lícula, que a més fan negoci amb tot aquest tema, que no com els bons. Però jo vull recordar que, de fet, la professió de hacker ètic és una professió molt digna, certificable també per una associació internacional i que, de fet, en necessiten molts. De fet, els governs contracten també hackers, però per protegir-se. Per tant, avui en dia pot ser pirata, però també pot ser policia, l'equivalent de policia. Pot ser bo o dolent. Pot ser bo, pot ser dolent. O fins i tot hi ha algun hacker que és tipus justicier, que aquest normalment acaba catalogat pels governs com a dolent, però diguem que lluita contra els dolents. Aleshores és un terme que és una mica complicat, està molt carregat semànticament. Molt sovint quan parlem d'aquests temes i la gent que ens escolta, parlem de tecnologia, sempre fem servir l'expressió aquesta de que també estem en un món una mica inquietant, perquè, clar, la tecnologia és tan límit, potser els que ens hi dediquem coneixem coses que, ens fa gràcia veure l'evolució, però la gent normal del carrer pot tenir por. A vegades una mica la sensació de les xarxes és com si estiguéssim amb l'obertura d'Oklahoma, que van obrir els Estats Units per conquerir aquell territori, i dius, ciutat sin ley. Dic en castellà perquè com que això sortia a les pel·lícules de l'oeste, era més típic, no? Però que, clar, allà tothom tenia que anar amb el revòlver i la justícia era una cosa una mica estranya. A vegades sembla que les xarxes sigui això, no? Perquè ens hem de preparar, com tu bé deies, els estats per tenir aquesta seguretat, però també les empreses i els usuaris, no? I una mica la sensació és aquesta, no? De dir, home, aquests hackers que dèiem, que clar, alguns són bons, altres dolents, com hem de recomanar a la gent que s'ubiqui en aquest món, no? Perquè, clar, si realment posem les nostres dades allà al mig i tothom les pot remenar, doncs no dona massa seguretat. A veure, si és un tema de lejano oeste, en part sí que ho és. Vull dir, això no ens podem enganyar. La ubiquitat, no? L'elevada distribució que ens ha donat la xarxa ens permet que, sense ser massa conscients, ens anem a un altre país. Aquest pot ser el problema principal. Normalment els nostres mecanismes de confiança estan basats en el context físic. No? Tu vas a l'Ajuntament, saps que és aquell Ajuntament, la pàgina web de l'Ajuntament, en canvi, no saps si és de l'Ajuntament. L'edifici físic de l'Ajuntament no el pots moure en un altre lloc i ficar un edifici fals amb funcionaris fals que et prendran les dades, però a internet sí que ho pots fer. I, de fet, quan tu tecleges una adreça a internet, si aquesta adreça no és segura, tu ben bé no saps on és. Aleshores, és possible que sí que t'estiguis anant al lejano oeste. I, de fet, moltes empreses, quan juguen a nivell global, el que fan és tenir les seves pròpies policies internes, que el que fan és lluitar a la xarxa contra els dolents. Per què? Perquè hi ha països on els mecanismes de cooperació policial no funcionen adequadament. Aleshores, si tu estàs mirant un atac que et ve d'Àsia, segurament el que buscaràs són mecanismes de reacció que fins i tot són de disparar amb la teva pròpia pistola, en lloc de trucar a la policia d'allà, perquè senzillament no et farà cas. Per tant, clar, això de la perspectiva del ciutadà de peu, què vol dir? Vol dir, primer, fer servir HTTPS, que és una cosa que tothom entén, perquè és el que fem servir pel banc, sempre. Segon... No tothom ho entén, explica una mica. Ara ho explicaré. Però aquesta seria la primera recomanació, fer servir HTTPS, perquè quan tecleges HTTPS s'activa un protocol de seguretat que et dona xifratge de la informació, és a dir, confidencialitat, per una banda, i número 2, et dona també identitat garantida de la web on t'estàs connectant. Per tant, aquesta és una gran norma. Jo quan em connecto al meu banc, jo teclejo HTTP i fico l'adreça al meu banc, però després, quan jo entro amb la meva contrasenya, veureu que s'activa una barra de color verd o s'activa un candau. Això vol dir que s'ha activat el protocol HTTPS, que el podeu veure reescrit a la barra de l'adreça, i vol dir que esteu protegits. Per què? Perquè podeu verificar de qui és aquest servidor. Veureu que la web del banc és efectivament del banc. Això és una gran recomanació. I, de fet, és una de les principals mesures. Això no tothom ho té. Sí, en principi qualsevol navegador ho té. És a dir, sí, però vull dir, el que tu connectes potser no ho té. No, clar, però aquí és on ja realment comencen els mecanismes d'autoprotecció. Si aquell lloc on t'estàs connectant no té HTTPS, vol dir que no saps on t'estàs connectant. Per tant, has de ser prudent. Jo no diré no us connecteu.
Jo l'únic que diré és sigueu prudents, mireu ben bé altres mecanismes per acreditar a qui us esteu connectant, on està qui us esteu connectant i quines garanties us donarà de bon tractament de les vostres dades. Perquè el tema és aquest. Si ens connectem a prestadors que estan a Europa o a altres països amb un nivell de reputació important, incloent els Estats Units, per exemple, o el Canadà o Austràlia, hi ha determinats països que si ens connectem, en principi no tenim per què patir massa. Però el tema és que hem d'estar molt segurs de a qui ens connectem i on està aquesta entitat. Per què? Perquè si no, és possible que caiem en un forat de hackers dolents en aquest sentit i que el seu negoci sigui prendre dades. I això pot passar. Clar, però això un usuari normal, diguem-ne, no en té ni idea d'on està entrant. És cert, però la banca ho ha aconseguit, per exemple. Per això jo deia lo de l'HTTPS. Però això vol dir que s'ha de posar HTTP abans d'escriure la bar a l'adreça de la web o no? El que vol dir és que abans d'entrar en un lloc i donar dades sensibles, el que heu de mirar és a la barra aquesta i veure si posa HTTPS. Això és la gran recomanació. I de fet això és una cosa a nivell d'autoregulació mundial avui en dia. Tota la indústria, que està agrupada en una associació internacional, que es diu el CA Browser Forum, tots ells han pactat amb els que tenen navegadors, no? És a dir, amb Google perquè té Chrome, amb Firefox, amb Microsoft, han pactat un conjunt de normes per preparar un estàndard de seguretat que és aquest que us explico d'HTTPS. Això per mi seria la primera gran recomanació. Això és com les relacions, Eric, personals, sempre en seguretat, sempre en protecció. Per tant, amb internet és el mateix, aplicable al sentit comú. Sempre ho diem, és aplicar al sentit comú. No, però això és molt curiós i em sembla que és una cosa no molt coneguda, no? Que t'hagis de fixar si hi ha l'HTTPS al començament per saber si és de seguretat o no. Vull dir que és una cosa molt interessant als nostres oients. Llavors, últimament hem sentit a parlar de molts atacs informàtics, alguns de molt mediàtics, altres petitons, no? Des de petites filtracions d'imatges del mòbil d'algun famós o així, però coses també molt grans com el tema de l'Snowden, no? O, per exemple, els atacs informàtics que va rebre la Generalitat al 9-N. Correcte. Això, com es pot evitar? Com es pot treballar? A veure, per començar, és molt important que tinguis una tecnologia de protecció. És a dir, al final, aquest és un negoci tècnic i la tecnologia et pot protegir. Val? Per començar, això. Però clar, la tecnologia sol no t'arregla el tema. Necessites també tenir un equip de gent que vetlli per la seguretat. Això què vol dir? Que emprengui actuacions preventives, perquè avaluï, per exemple, si el programari està ben instal·lat, si té tots els pegats de seguretat al dia, si tenim redundància de sistemes perquè en cas que un caigui, un altre reprengui l'activitat. Això són actuacions de tipus preventiu i l'organització que l'està muntada redueix el seu risc de patir un incident. I dos, necessites també tenir, i típicament pot ser el mateix equip de gent, activitats de recuperació. És a dir, al final, la vida és dura. Vull dir, si algú et vol atacar, t'atacarà. I tothom ha d'estar preparat per patir un atac i, a més, per patir un incident i que li caigui algun sistema. Això no ha de generar vergonya. Vull dir, si ven per tu, molt difícilment podràs evitar-ho tot. Però això no importa si tens una capacitat de recuperació gran, que és el que es va veure al 9-N aquí a Catalunya, per exemple. El govern va resistir molt bé el volum d'atac informàtic que va rebre, que en aquest cas era de denegació de servei, majoritàriament, però a més van recuperar molt ràpidament l'operació. Disculpa, Nacho, expliquem què és denegació de servei. Ara va el tema. Val? Denegació de servei és quan, d'alguna manera, t'envien tanta quantitat d'informació a la teva web que la teva web fa xof. És tan simple com això. Val? Hi ha diversos tipus d'atacs de denegació de servei i en funció de la complexitat de l'atac et pots protegir millor o pitjor. Però bàsicament, com que internet és una col·lecció gairebé infinita, no? Avui en dia hi ha d'IPs interconnectades, de màquines interconnectades, si algú apunta moltes màquines cap a la teva web, agafa, per exemple, 1 milió de màquines, mira cap a la teva web i comença a enviar petits paquets d'informació, la teva web es va saturant, no? Perquè allò és com jo li deia en les autopistes de la informació fa molts anys. Vull dir, al final és com si t'enviessin cotxets, no? cap al teu garatge. I clar, arriba un moment que ja no entren més cotxes i ja no passen més cotxes per la via. Quan això passa, es diu que s'ha produït un atac de denegació de servei. Aleshores, què és el que s'ha de fer aquí? Doncs ficar tecnologies, una altra vegada, no? Tecnologies de protecció que, per exemple, detectin d'on ve l'atac i el puguin anar parant, tecnologies per poder redirigir el tràfic a altres llocs i que et passi pel costat en lloc d'anar contra tu, i finalment, insisteixo, el més important, un equip de gent preparat per estar allà 24/7 si cal, sense dormir si cal, recuperant l'operació quan l'atac sigui tan gran que no puguis superar.
És com dissenyar una ronda de dalt a Barcelona, no? Sí, sí, La quarta ronda. De fet, aquí es veu molt palès. Els accessos, no? Tot. Sí, efectivament. Clar, tu al final compres xarxa. A tu t'arriba la xarxa i tens un punt d'accés, o tens 2 punts d'accés, o tens 10 punts d'accés. Estic simplificant molt perquè... Sí, per fer que la gent no entengui. Perquè, clar, a més, com que no soc enginyer, no soc telècom, doncs em mirem malament. No, en absolut, ho expliques molt bé, Nacho. Broma. Però vaja, una mica la idea és que tu tens una sèrie de canals d'accés i, clar, quan s'omplen. Aleshores, aquí la col·laboració, per exemple, amb els prestadors privats, no? Els prestadors de serveis d'accés a internet és molt important, perquè ells et poden ajudar a moure el tràfic a un altre lloc, a tallar el tràfic des d'un munt de fonts. Quin és el problema? Que això és molt fàcil de fer quan l'atac ve d'un punt o ve d'una col·lecció de punts, però clar, si et ve des de molts llocs alhora és molt difícil filtrar-ho. Aleshores, aquí és on realment es veu la inversió en tecnologia que fan les institucions. Però abans t'he tallat quan estaves explicant com havia funcionat el 9 de novembre, vale? Que t'he demanat l'explicació aquesta, però estaves explicant com havia anat. Correcte. Bueno, en principi, el 9 de novembre, la informació que és coneguda i que de la coneguda la que es pot explicar, bàsicament ens diu que va haver una gran quantitat d'increment, un increment brutal en els atacs de denegació de servei cap a la Generalitat, cap a diversos servidors. I, de fet, no se sap ben bé si massa ben enfocat perquè va haver afectació a servidors que no tenien massa a veure amb el procés. És a dir, si el que es buscava era un efecte estètic de tombar la xarxa a nivell de la pàgina web del procés, doncs això no estava massa ben enfocat. Però, en qualsevol cas, és veritat que va haver una multiplicació molt gran del volum d'atac informàtic. Però l'afectació va ser escassa, va ser relativament petita. Sí que va haver caigudes, però no es va arribar a produir una veritable emergència que afectés als ciutadans. Va ser un atac que va afectar els servidors, però es va recuperar amb una certa celeritat. I això està bé, perquè és veritat que al final, llevat d'algun cas concret, com el tema de la recepta, que sí que va tenir una afectació una mica superior, hi ha sistemes més crítics que s'haurien pogut veure compromesos que els que en principi s'ha explicat que es van veure compromesos. Això seria per fer una comparació així simple, el mateix, tot i que a gran escala i a nivell molt organitzat, que alguns ciutadans, diguem-ne, anònimament per les xarxes socials van dir els dies previs, entrem tots a les 8 a la web del Tribunal Constitucional, i després es va bloquejar, diguem-ne, o es va denegar el servei, diguem-ne, no funcionava la pàgina web durant unes hores. Hi ha una analogia. El que passa és que normalment els atacs a molt gran escala el que fan servir són xarxes d'ordinadors segrestats, pels dolents, per dir-ho d'aquesta manera, que el que fan és que automàticament i sense intervenció humana apunten contra la teva web. És un que controla molts ordinadors sense que els seus propietaris ho sàpiguen, en molts casos, no? Correcte. De fet, això connecta amb el concepte aquest de malware, de programari maliciós, que en principi, segons els estadístics més emprats, doncs està el 90% dels ordinadors que tenen els ciutadans. Tots tenim algun tipus de malware, bàsicament perquè és molt fàcil produir malware, molt fàcil col·locar-lo perquè el programari és molt dolent, amb caràcter general. Hem de dir que hi ha molts forats de seguretat, hi ha molts defectes de programació explotables, i aleshores el que passa és que hi ha gent que es dedica a infectar ordinadors i a segrestar-los. Què vol dir segrestar-lo? Doncs que tu estàs treballant tranquil·lament, però poder no ets conscient que al teu ordinador han col·locat, per exemple, pornografia infantil, que això ha passat moltes vegades, vull dir que hi ha gent que distribueix pornografia infantil i col·loca les imatges amagades a molts ordinadors de molta gent que no saben que ho tenen. O bé, el que fan és, amb aquesta botnet, aquesta xarxa d'ordinadors controlats, el que fan és enviar tràfic de sortida des d'un milió d'ordinadors cap a un punt concret. Clar, això és veritablement un problema, perquè és molt difícil de trobar, és molt difícil de combatre. S'ha aconseguit, vull dir, hi ha hagut grans èxits policials, per exemple, lluitant contra aquest tipus de xarxes, però realment és un problema que només es pot arreglar si els ciutadans compren millors antivirus i fiquen millor tecnologia de protecció. Per tant, ens hem de conscienciar que hem d'invertir per protegir les nostres màquines, no només per les nostres dades, sinó també perquè les nostres màquines de vegades ens fan col·laboradors d'un atac contra un tercer. I per tant, molt sovint, la gent et pregunta, mira, és que m'he comprat un ordinador i m'han deixat aquest programa. Nosaltres aquí sempre hem de recomanar que tot es compri legal. Ara, si una cosa s'ha de comprar un software legal segur, és el de l'antivirus, sempre. Perquè a vegades, mira que et passo aquí una cutrada. No.
i acaben passant el que explica el Nacho, de que acabes tenint l'ordinador infectat i potser estàs fent un acte delictiu sense saber-ne. Per tant, com a mínim aquest ha de ser legal. I evidentment jo recomano que siguin tots, ¿vale? Perquè també tenim els drets intel·lectuals de les empreses i de la gent que està treballant-hi. Però aquest és molt important per no fer patinades nostres. Correcte. I el cas de l'Snowden és diferent, perquè aquí és una altra història. És aquí hi ha hagut un senyor que ha robat unes dades i ha fotut en els seus... en aquest cas no eren els seus caps, sinó que era el seu company que tenia la relació dintre, que era un militar. És un delinqüent o un heroi? Snowden, hi ha molta gent que diu que és un heroi, però és veritat que legalment és un delinqüent. Aleshores, aquí ens trobem la típica conflictivitat entre la llei, no? I la legitimitat i la democràcia, no? Que és un debat que us sonarà perquè s'està tenint a Catalunya i a Espanya doncs, amb molta profunditat. És a dir, les lleis normalment protegeixen molt la confidencialitat d'algunes informacions, però això entra en conflicte amb el dret del poble a conèixer. Aleshores, en un món com els Estats Units, on realment per la seva base protestant, que són molt antiguvernamentals, són molt antisistema des de la nostra perspectiva, doncs ells pensen que el poble té dret a conèixer i per tant Snowden fa de justicier. Ell es fica la capa de Batman, que dic jo tant en tant, accedeix a tot i assumeix totes les conseqüències de divulgar-ho. Això el converteix en un delinqüent des de la perspectiva del dret nord-americà, però en un heroi des de la perspectiva de la defensa de la transparència. Per tant, aquí és on ens trobem una mica la lluita entre la llibertat i la llei, perquè la llei normalment té una sèrie de restriccions que els pobles doncs, no sempre estan disposats a tolerar. El que està passant amb Snowden, amb Assange, el de Wikileaks, realment és que es denota una certa voluntat del poble, com a mínim d'una part del poble, de no sotmetre's a lleis que els restringeixin excessivament el dret a saber. I això és molt, molt interessant perquè realment denota que ells també tenen armes doncs, per fer coses que abans no es podien fer. El que passa és que entraríem un debat molt legalista o molt ètic, no? De que què és el que es té dret a saber? És a dir, si al final tots anéssim pel carrer amb una pantalla on necessitem tot el que som, fem i diem i pensem, potser la gent no es podria ni dirigir la paraula, no? Correcte. Clar, per tant, així com les persones tenen dret a una certa intimitat, les empreses també tenen dret a mantenir estratègies d'empresa doncs, amb una certa secret i, òbviament, també els estats. A vegades volem aplicar certes normes. No, és que l'Estat ho ha d'explicar tot. És que potser no tot ho ha d'explicar. És un debat molt profund, moral, de què és el que tenim dret a saber i què no, no? Perquè a vegades és complex, això. El que passa, clar, és el tipus de debat que la xarxa, les possibilitats de la xarxa, doncs el permet posar de manifest. Jo, lògicament, com a advocat que sóc, i sense ser doncs, adorador de les lleis, no? Que no ho soc, sí que és veritat que jo he de dir que incomplir la llei té les seves conseqüències i, per tant, s'ha de valorar molt bé. Evidentment, el debat aquest de l'Assange o de l'Snowden pot ser interessant en termes doncs, de la teoria de la conspiració, no? Dels governs, doncs, no? Que això ja sabeu que a més als americans els agrada molt, no? Totes les pel·lícules dels americans són el justiciero contra el govern americano, no? Que al final de tota la informació doncs, ho ha manipulat tot per aconseguir el seu objectiu i per tant lluiten contra això. Evidentment no és un debat transportable a les dades de les empreses ni a les dades de caràcter personal en cap cas. Vull dir, jo penso que això seria absolutament indefensable, no? Però sí que és veritat que en termes de confidencialitat versus transparència, dintre del debat polític, doncs hi ha gent que està disposada a saltar-se la llei. Nosaltres, evidentment, no ho hem de fer, perquè, a més, la llei també ens protegeix a nosaltres, les nostres dades de caràcter personal, les nostres dades com a empresa, les dades nostres que té el govern han d'estar protegides, i això és indiscutible. Una altra cosa és que Snowden i Assange només es poden entendre dintre d'aquest context polític de lluita contra la manca de transparència. Llavors, Nacho, qui ens protegeix? No? Perquè, clar, hem sentit a parlar de la NSA als Estats Units, que és una cosa, hem sentit parlar del CSICAT, que en aquest cas va protegir i molt efectivament el 9 de novembre. Tu ets un dels pares del CSICAT, un d'ells, n'hi ha diversos, però tu ets un dels pares del CSICAT i per tant, ens pots explicar una cosa d'aquestes funcions d'aquests estaments o aquestes agències. Correcte. Bé, respecte a ser pare del CSICAT, jo vaig dedicar un any de la meva vida doncs, a editar el pla que va aprovar el govern de la Generalitat de Catalunya doncs, amb un suport extraordinari de reconèixer per part dels dirigents polítics del moment, vull dir que és una cosa que estic molt agraït. Però la meva contribució va acabar allà.
doncs, dissenyant una mica, i de fet posant-li el nom, que això sí que és un mèrit exclusivament meu, el nom del CSICAT. Pues felicitats. Va ser la meva darrera contribució abans de tornar al sector privat. Però vaja, el tema de la protecció, això és molt interessant, perquè hi ha diversos tipus d'entitats que estan entrant, per raó de les seves competències, a protegir. Per una banda, evidentment, està la protecció, policial, que seria, la que intervé en els casos més greus. Clar, quan hi ha una intervenció contra, per exemple, pederastes a la xarxa, aquí estem veient una visió del dret penal sancionador amb penes de presó, policies intervenint, i això es reserva per a les conductes més greus. Què és el que passa? Que els darrers 10 anys, hem vist l'emergència, no? Com ha emergit dintre dels governs, una perspectiva de dret administratiu, que és la que jo em referia abans. Igual que al final la policia, no? La Guàrdia Urbana, o la policia municipal o la policia autonòmica, vetllen també per altres conductes que no són tan greus, i fins i tot l'administració com a tal, funcionaris purs i durs, vetllen contra algunes conductes encara menys greus, però que fan molt de mal, que afecten a molta gent, doncs estem transportant això a la xarxa. Què vull dir? Doncs que igual tenim una administració, per exemple, que vetlla pel consum, que vetlla, no, pel que el turisme funcioni adequadament i no et prenguin res. Val? Igual que hi ha una administració que vetlla per la seguretat alimentària, una administració que vetlla en si per tot, oi que sí? Vetlla per tot l'administració pública, doncs l'administració pública també vetlla per la ciberseguretat. I aquí és on es pot inscriure el CSICAT. Què seria el CSICAT? Doncs la unitat governamental que des d'una perspectiva de l'administració pública ens protegeix, igual que vetlla pels consumidors, vetlla pels ciutadans. I això per què? Bé, perquè l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, de fet, té una col·lecció de competències que li diuen al govern de la Generalitat que ha de vetllar perquè la societat de la informació sigui segura. I això ho tenim a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i ha continuat a l'Estatut després de la sentència del 2010 del Tribunal Constitucional. Cap de les competències de protecció de la Generalitat de Catalunya envers els ciutadans, infants, gent gran, col·lectius desprotegits, consumidors, empresaris, administracions locals, cap d'aquestes competències ha marxat de la Generalitat. Per tant, s'han d'exercir a la xarxa igual que s'exerceixen en el món físic. I com es fa això? Dotant pressupostàriament i amb recursos tècnics qualificats alguna unitat administrativa que faci aquesta funció i complementi fins i tot la visió de la policia. Aquesta unitat, en principi, és el CSICAT. I vetlla per l'autoprotecció de la Generalitat i per la protecció de tota la resta d'actors a la societat de la informació amb una òptica territorial a Catalunya. És una mena d'eina d'estat per protegir la ciutadania, la societat de la informació. Mira si és un dels pares que bé s'ho sap, per això. Bueno, però l'NSA és una altra història. La NSA seria una mena d'equivalent del CSICAT a escala americana. O a Espanya, el seu referent, el seu equivalent seria el Centro Nacional d'Intel·ligència, que té una unitat també especialitzada en això. L'únic que passa és que diguem que la NSA s'ha extralimitat una mica en les seves funcions, perquè ara mateix sembla que està bastant acreditat que hauria espiat sistemàticament milions de ciutadans, i no només nord-americans, sinó també espanyols i també catalans. Si no va protegir, sinó va espiar. Diguem que la seva visió de protegir l'estat americà de vegades incorpora el component d'espiar els ciutadans, americans o no americans, i això forma part d'aquest debat, d'aquesta tensió purament jurídica que ens haurà de portar amb algun tipus d'equilibri. Aleshores, clar, jo no defensaré mai l'espionatge, però una cosa és l'espionatge i una altra cosa són, per exemple, les operacions encobertes. Tots els estats, físicament, en el món físic i també a la xarxa aniran a fer-ho, han d'habilitar mecanismes que siguin efectius en la lluita contra algunes conductes, no contra totes, contra algunes conductes. I, per tant, si estem parlant de ciberterrorisme o estem parlant de pederàstia, delictes molt greus, doncs és possible que resulti acceptable que hi hagi cert tipus de seguiment a les persones, encara que no el coneguin. Model europeu que diria evitar el seguiment supermassiu, que per això fins i tot el Tribunal de Justícia va anul·lar una directiva del 2006 que permetia aquest seguiment massiu, i número 2, control judicial sempre que sigui possible. Aleshores, és un tema que és polèmic, però clar, de vegades per protegir l'Estat necessites conculcar algun dret d'alguna persona en concret. El que hem de fer és que sigui proporcionat i el mínim possible. Clar, parlarem del tema legislatiu, que és un tema que ens preocupa molt, però abans també voldríem saber, les operadores de telecomunicacions, és a dir, qui proporciona el servei, té algun tipus de responsabilitat en tot això? O algun paper per evitar-ho? A veure, en principi sí. En principi sí, evidentment les operadors de telecomunicacions al final enruten el tràfic, per tant, ells són una infraestructura crítica que s'ha de protegir. Les seves obligacions d'autoprotecció són molt importants i de fet ja
legislació específica a la Unió Europea en aquest sentit. És a dir, si tu ets la Telefònica o ets Vodafone, doncs les teves xarxes han d'estar particularment ben protegides. Tens aquesta responsabilitat. També són col·laboradors policials naturals, perquè de fet quan tu vols interceptar una comunicació, sigui de veu o sigui ara d'internet... Sempre amb ordre judicial. Sempre amb ordre judicial, en aquest cas. Val? Bueno, fins ara. Sempre. Fins ara, sempre amb ordre judicial. Ara et preguntarem això. Val? Fins ara. Amb la nostra llei, sempre, fins ara, amb manament judicial. Val? Aleshores, d'alguna manera, les operadores tenen un doble rol. Un rol és el d'autoprotecció i això es pot estendre als seus clients, és a dir, han d'ensenyar als seus clients a protegir-se una mica. Així es va dir, per exemple, a la legislació espanyola de societat de la informació, però evidentment no tenen per què protegir-te, això tu t'has d'autoprotegir tu i ells han d'autoprotegir les seves xarxes. I dos, són col·laboradors naturals dels forces i cossos de seguretat de l'Estat, no ens enganyem, vull dir, serien el col·laborador natural de la policia catalana quan necessiti intervindre. I avui, efectivament, encara és amb ordre judicial en tot cas. Val, doncs anem aquí. Fins avui es necessita un ordre judicial. A partir d'avui, o d'aquests propers dies, ja no? Tot depèn de si s'aprova l'avantprojecte de llei d'enjudiciament criminal que de fet com a projecte s'ha aprovat pel Consell de Ministres de la setmana passada. Ara això ha d'anar al procediment legislatiu i hem de veure com queda. Però en aquest esborrany de llei s'ha previst diverses coses que poden erosionar aquesta protecció que tenim els ciutadans, que, insisteixo, de vegades és excessiva. És a dir, si un ciutadà està massa protegit, la policia no pot actuar. Per tant, aquí hem de trobar un equilibri. Què és el que passa? Doncs que aquesta llei permetrà dues coses. Una cosa que permetrà serà l'operació encoberta. És a dir, que un agent que no s'identifica com a tal pugui plantar una mena d'esquer a una xarxa social, contactar amb delinqüents i generar una prova que pugui ser vàlida. Fer-se passar per menor, per exemple. O per pederasta. O per pederasta. Sí, això, els límits els veurem, però les operacions encobertes, en principi, a altres països existeixen. Per exemple, al Regne Unit, des de l'any 2000, ells ho tenen autoritzat per la RIPA, que és la seva legislació equivalent amb aquesta que s'està fent aquí ara, i a més ha estat declarada conforme al Conveni Europeu dels Drets Humans. És a dir, que el fet que hi hagi una operació encoberta no vol dir que vagi contra les llibertats fonamentals sempre. Vol dir que s'ha de fer molt bé perquè no vagi contra les llibertats fonamentals. Per tant, primera novetat, operació encoberta. Sense un jutge que ho supervisi, però... A Regne Unit, per exemple, no cal un jutge. Val? Aquí el que s'ha dit és que caldrà un jutge, excepte si s'acredita que hi ha una extraordinària urgència, no? Hi ha una urgència en actuar perquè la prova es pugui esborrar, val? La qual cosa és un concepte jurídic indeterminat, no sabem ben bé què vol dir aquesta urgència, i a més, en principi, al meu pare s'hauria d'haver reservat per a delictes molt greus, val? Però en canvi es pot acudir sempre amb aquesta figura quan hi ha un menor involucrat. Això vol dir, clar, que per un sexting o un grooming que no té per què ser particularment greu, tot i que ho pot ser, no té per què ser-ho en tots casos, sempre podria el ministre de l'Interior autoritzar una operació d'obtenció de prova mitjançant agent encobert o sense. Això sí, al cap d'un termini que és breu, en principi en un termini de 24 hores, el jutge hauria de ser informat. Aleshores, clar, això genera un debat important perquè es pot abusar d'aquesta figura. No vol dir que jo estigui en contra sistemàticament d'aquesta figura. No em sembla malament que per alguns casos pugui haver operació encoberta, agent encobert. De fet, em sembla bé, en alguns casos, però s'ha de ser molt prudent i s'ha de veure en quins casos s'aplica aquesta figura. Home, en algun cas s'ha fet, ens hem de recordar alguna cosa així com l'exèrcit del Fènix, no? que van estar allò investigant a qui havia penjat això a internet, no, Eric? Sí, hi havien estat, però clar, això inclou, per exemple, suplantació d'identitat. Sí, de fet la es poden fer passar... L'agent encobert és això, vull dir, fa una covert surveillance operation, pot inventar una identitat. Es pot inventar una identitat d'una persona existent per ordres o autorització... No, d'una persona existent no. Es podria inventar una identitat falsa. Falsa, no una suplantació. No, jo entenc una suplantació real d'una identitat real, no. El que passa que la suplantació d'identitat és quan agafes qualsevol identitat. Per tant, si tu el ministre Fernández Díaz et vol treure una informació, podria ordenar-li a algú que es fes passar per vés a saber què i intentar treure-te-la directament per una ordre política i no per un jutge. El que passa és que si no hi ha una acreditada una de les causes previstes a la llei, en principi el que em pugui treure a mi legalment no produirà efectes.
És a dir, no serà una prova vàlida, serà una prova obtinguda legalment. I aquí és on realment tindrem la discussió. Què vol dir aquesta urgència? En quins casos no pots anar al jutge. Fixeu-vos, per exemple, que hi ha casos on sí que la urgència és important. Si jo tinc una dada, sé que un senyor té una dada molt important i és un delinqüent, presumptament un delinqüent, no? I sé que la té un mòbil i la pot borrar, és possible que jo pugui accedir remotament, fins i tot i me l'hagi d'endur, perquè no tinc temps d'anar al jutge. Ara, si jo tinc temps d'anar al jutge, no hi ha cap motiu, no hi ha cap justificació perquè un polític, que a més en aquest cas té un posicionament respecte, per exemple, a Catalunya molt particular, faci ús d'aquest poder. Jo això ho trobaria desproporcionat, injustificat, en fi, il·legal en tot cas. Ara que ve Nadal, anava a dir, matarem el gall, no, tot això no. Doncs ara que ve Nadal, que són moments aquells d'estar potser més a casa també, mirant la tele, jo recomano una pel·lícula, que està molt bé, ja és una mica antigueta, del James Bond, però d'un James Bond que m'agradava molt, que és Skyfall. Skyfall parla d'això, és una pel·lícula i està molt bé, però quan li fan l'entrevista a l'M, en el moment de la justificació de tot el que estan fent, ella ho diu, és que els enemics ara han quedat molt difosos. Abans era molt clar que eren els bons i els dolents, i ara tot està en aquest món de les penombres, del Twilight, que diu ella en l'entrevista, que té molt a veure amb tot això que ara estaven comentant. Una pel·lícula que val la pena mirar-la i la recomano. Jo tenia una pregunta, perdona, Eric. Hi ha una, que hem parlat d'això ara del Ministre de l'Interior, però als Estats Units també tenen una cosa que es diu Patriot Act. Correcte. Què els habilita a fer? A veure, l'acta patriòtica, que és la llei pública 107/2001, és una norma que neix immediatament després dels atemptats del 11 de setembre. Per tant, fa anys. Clar. Ja, clar, neix immediatament, immediatament, i de fet ha estat ampliat el seu termini de vigència sistemàticament pels presidents que han vingut després, incloent-hi l'Obama. Vull dir que és una llei que està plenament en vigor i el que permet és que l'Estat tingui poders extraordinaris de lluita contra el terrorisme. Què vol dir això? Vol dir que ara tot el que ens interessa és terrorisme, que aquest és un dels possibles abusos, no? Que jo he denunciat en algun foro que deia, escolteu, és que de sobte qualsevol és un terrorista perquè així podem acudir, no? a aquest tipus de mecanismes. Què és el que permet l'acta patriòtica? Doncs en termes pràctics, bàsicament interceptar telecomunicacions, però també interceptar dades emmagatzemades. Què vol dir això? Vol dir que tu, via un mecanisme administratiu, que en aquest cas gestiona l'FBI, tu pots obtenir dades d'una persona i pots obtenir dades de tràfic, dades de connexió que estiguin emmagatzemades per operadors. Què vol dir això? Vol dir que puc anar a la via de punxar la comunicació o puc anar a la via de veure les metadades de les comunicacions que s'han fet per aprendre si una persona ha estat movent-se per un lloc o un altre. I l'exemple més important que hem viscut amb això és la captació massiva de metadades, per exemple, de sistemes com WhatsApp, o de sistemes com Facebook, que de fet estan litigant als Estats Units per aquestes qüestions. Per què? Perquè aquests mecanismes permeten que el govern sàpigui molt d'una persona i aleshores sí, fins i tot als Estats Units, amb manament judicial pots anar a obtenir tots els continguts. I clar, això és una cosa que genera alguns tipus de problemes. Bàsicament, el fiscal general dels Estats Units cada any publica una memòria on, entre altres temes, explica quantes vegades s'ha exercit aquesta possibilitat d'obtenir informacions de ciutadans a l'empara de l'acta patriòtica. El mecanisme es diu National Security Letter, i el fiscal general ha dit que actualment ell està molt enfadat perquè de les més de 25.000 operacions anuals que es realitzen als Estats Units, dues terceres parts afecten a ciutadans que no són nord-americans. Això què vol dir? Vol dir que el govern americà col·lecta legalment als Estats Units moltes dades que són de no americans. I clar, com ho fan això? Doncs amb qualsevol proveïdor americà. Qualsevol empresa americana, operi o no operi del món, està obligada a donar dades. Com la Merkel, no? Que li van punxar el telèfon. Bueno, però d'això ja no sé res. D'aquest tema sí que no ho van dir, això és el que van explicar? Sí, efectivament. Però com ho van fer, no. D'altres coses, en canvi, sí que se sap, no? Per exemple, sí que se sap que, clar, quan tu fas servir WhatsApp, tu pots tenir la sensació que estàs protegit per la llibertat de no? Pel secret de les comunicacions espanyol. Però no és del tot cert. WhatsApp està fora d'Espanya, està fora de la Unió Europea i, per tant, estan subjectes a aquesta llei d'aportació d'informació de metadades. Per tant, parlem del telèfon. Per tant, cuidadín. Que el telèfon és poder ara, amb els smartphones, no? Doncs, un canal de comunicació principal. Ens poden punxar el telèfon ara legalment?
amb aquesta nova llei que vol aprovar el govern espanyol sense un ordre judicial? No, amb aquesta llei això no, en principi només aplicaria el que he dit abans. Amb aquesta nova llei aplicarà a tots els mecanismes de comunicació, telèfon, comunicació electrònica, però amb aquestes condicions d'especial urgència. Què és el que passa? Que, insisteixo, a banda d'aquesta llei tenim tota la resta de mecanismes de comunicació que nosaltres fem servir, que estan al nostre telèfon, però que en realitat no estan. És a dir, tots els serveis de comunicacions que són aplicacions descarregades, a més de que es pugui acudir amb aquesta nova llei per punxar-los amb condicions molt concretes, que insisteixo, espero que no generi massa problemes, a més d'això et trobes que, com que l'operador pot estar en un altre país, la llei d'aquell país li pot obligar a donar la teva informació a tercers. Per tant, són dos temes. Per tant, el que és punxar el telèfon estrictament segueix anant per via judicial com fins ara teòricament, però a totes les informacions que ens passem per WhatsApp, converses, missatges de Facebook, encara que siguin privats, etc., doncs sí que s'hi podria tenir accés. Clar, de fet, és el que deia, és a dir, nosaltres veiem la interceptació de comunicacions telefòniques com una cosa pròpia del nostre mòbil, no? Nosaltres veiem el mòbil i aleshores diem, interceptació de telecomunicacions. Això en principi ara va en manament judicial, i amb la nova llei jo penso que entra dintre de la possibilitat d'anar a l'ordre del ministre d'Interior si hi ha una circumstància molt excepcional. Però insisteixo, per mi són tots els canals. Ara, això es recondueix de seguida a control judicial. Per què? Perquè de seguida, fins i tot si hi ha aquesta ordre del ministre d'Interior, de seguida ho ha de comunicar a l'autoritat judicial perquè decideixi. I de fet el jutge sí que té una llibertat plena per configurar tots els mecanismes d'interceptació de comunicacions. Val? Una llibertat plena, sigui qui sigui el mecanisme. Però això és a Espanya o Catalunya. Quan tu fas servir WhatsApp o una altra aplicació d'un nord-americà, això en realitat tu el veus al mòbil, però les teves metadades no estan aquí, estan als Estats Units. I per tant aplica, per exemple, l'acta patriòtica. És a dir, que no és només el jutge espanyol o en el seu cas l'autoritat policial espanyola que pot obtenir dades, sinó que a més, per totes les aplicacions que fem servir de fora, també els governs corresponents. Val? Per tant, aquí sí que hem de reflexionar perquè la confiança que nosaltres li fem a aquesta andròmina és física. Nosaltres la veiem, pensem, estem a Espanya. No. El WhatsApp no està a Espanya. No estàs a Espanya. De fet, no estàs a la Unió Europea. Val? Per tant, no aplica la llei espanyola. Val? I això és un tema que és molt rellevant, perquè la gent el que ha de saber és què es descarrega. Per tant, quan aneu a descarregar una aplicació, primer, aneu al market oficial, que realment sabreu que hi ha unes mesures de control. I dos, mireu totes les condicions. Per què? Perquè en funció d'això veureu que el seu negoci és servei a canvi de privacitat i que ells el que diran és, escolta, totes les dades que tu em donis que sapiguis que no són anònimes, que no són privades, que a més nosaltres no les comercialitzarem però les farem servir per monetitzar, etc. S'ho llegeix algú, això, Nacho? No quan et baixes alguna cosa d'Apple o de Microsoft per dir coses, programes d'aquests molt extesos, condicions, 23 folis. Acceptar, vas directament a baix i acceptes, perquè ningú s'ho llegeix. Ho sé, però l'autoprotecció vol dir llegir això. I a més important encara que llegir això. L'autoprotecció vol dir que si una aplicació val 99 cèntims, és millor pagar 99 cèntims i descarregar l'aplicació original que no anar-te'n amb una aplicació pirata que no saps ben bé qui l'ha publicat, en quin market s'ha publicat, perquè en realitat és un fake, no? És una cosa falsa que està allà per enganyar-te. Per tant, d'alguna manera és important que ens adherim als markets, als mercats electrònics, perquè ells apliquen controls. Que això vol dir de vegades pagar una miqueta? Sí, és possible, però és com el de l'antivirus. S'ha de pagar un antivirus? Jo diria que sí, i a més, sincerament, el que sigui de qualitat. S'ha de pagar per les aplicacions? Depèn, hi ha aplicacions que tenen un model de negoci gratuït, allà sí, perquè sempre es paga alguna cosa, i si no pagues en calés, pagues en privacitat, o si es paga, doncs escolta, també sí, a veure què vol dir aquest pagament. Ara, el que no s'ha de fer mai és anar a un mercat pirata a descarregar aplicacions, perquè aleshores la probabilitat d'incidència és molt elevada. ¿Val? En esto no hay listos, los únicos listos son los malos. A vegades, Nacho, parlem dels americans com si fossin aquí, jo prefereixo estar amb els americans que amb altres, però com si fossin uns grans monstres, però hi ha aplicacions que són, per exemple, russes, com el Telegram, o hi ha, vés a saber, altres coses que deuen ser dels xinos. Aquí, molt probablement, tots els governs fan de les seves. O sigui que de sants amb la xarxa pocs, hi ha els que ha dit l'Església i vés a saber si tots ho són, però, a la xarxa poquets. Correcte. Evidentment, tots els estats fan el que poden. De fet, fixeu-vos en termes de protecció forta, quan parlem de criptografia, que és tot el conjunt d'algoritmes que fan servir per signar electrònicament, per protegir la xarxa, per xifrar i que no et puguin agafar els continguts remotament.
tots ells, fixeu-vos que els governs tenen la seva versió de l'algoritme. Si tu estàs als Estats Units, has de fer servir la versió de l'algoritme del govern americà. En canvi, a Alemanya tenen la seva pròpia versió de l'algoritme. I a Corea també. Això és clar, jo aquí ho deixo a la imaginació. Vull dir, hi ha gent que diu que és perquè hi ha portes terceres per poder desxifrar sense permís, però no està acreditat. Val? I bueno, doncs d'alguna manera el que et pots trobar és que els governs sempre vulguin anar una mica més enllà del que l'ètica i la norma permet. Però, insisteixo, hi ha governs que s'assemblen més a com som nosaltres i que compleixen més amb la nostra expectativa raonable de llei, i altres que no. Hi ha altres governs que són molt diferents i que tenen menys escrúpols. Aleshores, una altra vegada, el tema és que com a consumidors, que són els ciutadans, han de saber escollir, i que agafar i descarregar de tot, de qualsevol lloc i de qualsevol manera, és mala idea sempre. Sempre és mala idea. Ens queden 4 minuts i una pregunta molt complexa. A veure com ho podríem resumir. Com es pot combinar l'anonimat, la seguretat, la privacitat i la llibertat d'expressió? 4 minuts, necessitem un altre programa. Per concepte. A veure, en principi... A grans trets. En principi, a veure... Un cert anonimat tu el tens sempre a la xarxa. El que passa, per què? Perquè tu tens el dret, a més, a fer servir una identitat més o menys anònima. I això és una cosa que avui en dia està garantit per llei. Per sort, encara no tenim una llei que ens prohibeixi fer servir tècniques d'anonimització. Per tant, què li diria jo a la gent? Escolti, per exemple, recomanació número 1. És millor tenir més d'una identitat que tenir-ho tot amb un compte. És a dir, és millor tenir a cada servei un compte de correu diferent, val? Que ja sabeu que típicament és la identitat que fem servir, i amb una contrasenya diferent, que es canviï molt regularment, que tenir-ho tot a un compte únic. Per exemple, això és important, val? Perquè tens més anonimat. 2, home, és millor tenir proveïdors diferents de les coses. És a dir, això de ficar-ho tot en un proveïdor vol dir que juegas a caballo único, i això vol dir que ganes o pierdes, però clar, pot ser mala idea. 3, home, si has de fer coses lletges, doncs és millor que primer t'informis, no? de fins on pots arribar, i si vols passar la línia, doncs també t'informis de quins mecanismes de protecció pots aplicar. Val? Jo no recomanaria a ningú que faci res il·legal, val? Però si algú vol fer una cosa que no és il·legal però no vol que se li pugui traçar perquè és una cosa molt política, que és legal però sucosa, doncs aleshores hi ha mecanismes com el Tor, per exemple, que és un protocol gratuït per anar embolcallant doncs, les teves traces i que no puguin arribar fins a tu. Home, però és una mica fosca la xarxa Tor. És fosca del tot, d'això va. Però allà també es fan coses fosques, per dir-ho d'alguna manera, entre cometes, subratllat. A tot arreu. Però vull dir és que d'alguna manera hi ha coses que sí que estan molt al nostre abast, com per exemple tenir moltes identitats, canviar molt la contrasenya, fer servir proveïdors diferents, val? No ficar-ho tot al mateix lloc, això per exemple és important, no sindicar-ho tot, no juntar-ho tot, doncs encara estigui proveïdors diferents, perquè és molt atractiu però molt perillós. I després, si volem més privacitat, doncs tenim xifratge, per exemple. Si volem, per exemple, tenir dades al núvol que no puguin endur-se'n, les podem xifrar. I després tenim mecanismes com, per exemple, el Tor. Per què no? Per algunes operacions doncs hi ha gent que el fa servir i el protegeix. Jo m'afegeixo una recomanació que t'has fet, el de canviar la contrasenya, que la gent li fa molt pal, però això és algo molt senzill i que pot ajudar moltíssim a protegir tot això. Sí, senyor. A protegir tot això, doncs la veritat, segurament la llei, que hem començat parlant de la llei, no?, que en aquesta entrevista, doncs va una mica més, o el dret, per dir-ho d'alguna manera, més fàcil, va una mica més atreçada de l'evolució tan ràpida que estan fent aquestes noves tecnologies, i serà un debat constant, tots els temes que hem anat parlant aquí. Efectivament, els propers anys. D'aquí uns mesos, però sí que m'agradaria tornar-ne a parlar, Nacho, sobre el tema, si et sembla bé, Carles, sobre el tema d'aquesta nova llei que vol fer el ministre Fernández Díaz i sobre l'ús que se n'està fent, que d'aquí uns mesos sabrem primer si s'ha aprovat, no? I després, doncs, a mi em fa molta por. No confio gaire en aquest ministre, Nacho. Jo tampoc. I un tema, Eric, molt important també, que n'haurem de parlar, que és sobre les criatures i l'abús que es fa a la xarxa i les recomanacions pels nens, que això també va molt la pena. Doncs moltíssimes gràcies, Nacho, per aquesta entrevista. Penso que ha estat molt i molt profitosa. Jo també ho crec. Moltes gràcies, Nacho. I moltes gràcies, Carles. Ens veurem dimarts vinent. Segur que sí, amb més temes, que estem allò acabant de tancar aquests últims dies. Molt bé, doncs moltes gràcies. Fins dimarts vinent, que ja serà l'últim programa abans de Nadal, l'últim Tecnocanal abans de Nadal. I molt bé, doncs nosaltres tornem ara, res, en 5 minutets, doncs amb un parell d'entrevistes molt interessants que no us desvetllarem encara. Fins ara.